Bona tarda. Us donem la benvinguda a la sessió d'avui, que, com bé sabeu, s'emmarquen els actes de commemoració de l'Any Internacional de les Fruites i les Verdures programats per l'Ajuntament. Avui ens acompanya en Xavier Sánchez Moragas, que és tècnic de consum de l'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor de l'Ajuntament de Mataró. Bona tarda, Xavier. Hola, bona tarda a tothom. Durant aquestes setmanes ha quedat ben palesa la importància que tenen les fruites i les verdures en la salut i també hem anat veient que l'opció més saludable a l'hora de consumir fruites i verdures hauria també de ser la més senzilla. Però realment no és fàcil això d'anar a comprar. Avui parlarem de la compra, però no parlarem de fer la llista de la compra i què ha d'incloure aquesta llista, sinó que ens trobem, per exemple, que hi ha paraules com natural, bio, eco, integrada, comerç just, mercats internacionals, quilòmetre zero, que són paraules que actualment tenen força ressò i que poden influir ajudar en les decisions que nosaltres com a persones consumidores podem prendre a l'hora d'anar a comprar aquests aliments. En Xavier avui ens acompanyarà o ens guiarà per un recorregut sobre aquests conceptes i àmbits que estan relacionats amb l'alimentació i que ens poden ajudar a prendre consciència d'allò que mengem, però també d'on ve això que mengem, com s'ha produït, com ha arribat a casa nostra, i a partir d'aquestes informacions poder reflexionar i decidir de manera més conscient i també de manera més crítica quin tipus de compra volem fer i quin tipus de consum també volem fer. Us recordem que aquesta sessió s'emet en directe pel canal YouTube de l'Ajuntament de Mataró i que, com sempre, teniu a la vostra disposició el xat d'aquest canal. En acabar la presentació d'en Xavier, si hi ha consultes, dubtes o comentaris, en el xat els compartirem en aquell moment, quan acabem. Jo ara, Xavier, et deixo. Quan vulguis pots compartir pantalla i ens veiem després. Perfecte, gràcies, Teresa. Bé, bona tarda a tothom. En principi, avui el que faríem seria, com ha dit la Teresa, anar a comprar en aquest cas fruites i verdures i fer-ho des del punt de vista del consum responsable. I ara veurem una mica què necessitem per poder fer aquest tipus de compra, de consum responsable. Com ha dit la Teresa, nosaltres som de l'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor. És una oficina ubicada a l'avinguda Puig i Cadafalç 101 de Mataró. Compartim edifici precisament amb els companys i companyes del Servei de Salut Pública i també amb els de Benestar Social. L'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor és més coneguda bàsicament perquè la gent hi va per tramitar les seves reclamacions quan alguna empresa li ha fet malament o la facturació o no ha complert el contracte i aquestes coses. Per això es coneix més la OMIC, que és coneguda a Mataró com OMIC. Avui parlem de fruites i verdures i una de les coses que fa l'OMIC també és donar informació, donar recursos als ciutadans i ciutadanes de la ciutat perquè puguin tindre informació abans de comprar qualsevol producte i abans de consumir qualsevol servei. En el cas concret d'avui, el que farem serà donar uns quants recursos per fer una compra responsable de fruites i verdures. Quan es diu compra responsable, ens ve al cap, segons cada un de nosaltres o segons l'àmbit en què estiguem treballant, doncs podríem parlar de consum responsable com un consum sostenible, pensant bàsicament cuidar el medi ambient. Però un consum responsable abasta més àmbits que el mediambiental, abasta la responsabilitat
social corporativa, a tot el que hi ha darrere d'un producte o d'un servei en relació als drets humans o en relació als drets laborals de les persones que estan implicades en la producció d'aquell producte o en la prestació d'aquell servei. I, per tant, el consum responsable abasta molts àmbits. I la persona consumidora, quan va a fer una compra i la vol fer de manera responsable, ha de tindre una sèrie d'indicadors que l'ajudin a poder triar aquests productes. I el que fa la normativa de consum és regular la informació que les empreses han de donar, també en aquest cas les empreses productores i comercialitzadores de les fruites i les verdures, i les administracions a vegades regulen una informació obligatòria que ha d'estar en el punt de venda i altres vegades ho simplifiquen amb uns distintius comercials que porten implícit una sèrie de valors. Poden ser ambientals, poden ser socials. I el que anem a fer ara és precisament mirar alguns distintius de consum responsable aplicats específicament a les fruites i a les verdures. Ja us dic, vull dir, el consum responsable ambiental, social i, sobretot, un consum racional, reflexiu i crític. Per tant, el que anem a fer avui és parlar de moltes coses perquè cada un de nosaltres tingui informacions diverses i després les pugui processar segons els seus propis valors i els seus propis criteris i pugui decidir lliurement quin tipus de compra fa. Quan es parla del consum responsable, per tant, en el cas de les fruites i verdures, des d'aquests diferents àmbits que acabo de comentar, ens podem preguntar, aquesta fruita, aquesta verdura, quin tipus de conreu s'ha utilitzat per poder-lo obtenir? Aquest tipus de producció agrària, quin efecte i quin impacte té en la nostra salut com a persones consumidores? En la cadena de producció, quin impacte ha tingut en els drets humans de les persones que hi han participat? Per exemple, en els propis pagesos i pageses, en la cadena logística de distribució, en la cadena de comercialització. S'han respectat els drets de les persones treballadores en aquest àmbit? Veurem que hi ha distintius específics que diuen quines empreses són més socialment responsables que unes altres. A vegades ens plantegem, hi ha una moda de consumir producte local, però a darrere d'aquest producte local hi ha una sèrie de polítiques agràries. Tots els productes de les fruites i verdures que venen de l'altra punta del món els hem de consumir o no els hem de consumir? Segurament ens ve al cap de dir, home, doncs lògic seria que no, perquè es gasta molt de combustible innecessàriament i, per tant, produïm CO2 que després afavoreix el canvi climàtic, l'increment de temperatura global del planeta i, per tant, això ho hauríem d'eliminar. Però això és des d'un punt de vista ambiental. Des d'un punt de vista social, podríem plantejar-nos que aquests altres països que també exporten les fruites i les verdures, doncs, necessiten també poder comercialitzar. Tot això ja veiem que són elements que potser no ens havíem plantejat abans d'anar a comprar i a partir d'ara direm, ostres, sí que és complicat anar a comprar fruites i verdures. No ho havia plantejat així. Cada cop que vaig el dissabte al mercat a comprar i de pensar tot això, no necessàriament hem de fer-ho complicat. El que sí que és cert és que el consum responsable implica un treball de recerca, un treball d'informació i, de fet, els que en aquest moment estigueu mirant aquest vídeo esteu interessats i interessades en aquests aspectes i les persones que consultin després aquest vídeo quan estigui penjat en el canal YouTube de l'Ajuntament i el puguin veure aquest webinar amb més calma un altre dia, serà perquè busquen aquest tipus d'informació. I aquest tipus d'informació ens pot ajudar a anar perfilant la nostra compra. Potser ara trobarem que és un treball excessiu, però podem anar fent al llarg de la nostra vida, i que pot anar canviant també, una selecció d'aquells productes que habitualment comprarem d'acord amb els criteris que tant ens hauran costat triar per comprar i seleccionar aquell tipus de productes. Per tant, al principi pot haver una feina determinada, però a la llarga aquesta feina serà una bona inversió. Anem a comprar amb criteris ambientals, amb criteris socials, amb aspectes econòmics
i amb aspectes de salut. Els aspectes econòmics no els hem d'oblidar, perquè a vegades fer un consum responsable podria transformar-se en un consum elitista i en cap moment el consum responsable ha de ser un consum elitista. Què vull dir? Que a vegades un producte pot ser molt sostenible ambientalment i tindre un preu econòmic molt elevat. I l'economia domèstica, especialment en la situació i en la conjuntura econòmica que es troben en aquest moment les famílies del nostre país, doncs a vegades no permet fer prevaldre un dels aspectes del consum responsable davant de les condicions econòmiques. I també els aspectes econòmics són importants i també les normatives de consum ens diuen quina informació ens han de donar perquè fem la compra més ajustada en la nostra economia domèstica i puguem també saber què estem comprant i quin preu ens estan cobrant. Molt bé, tot això que estic dient s'emmarca dintre dels ODS de l'Agenda 2030. Una agenda que es va dissenyar l'any 2015, que ja portem 6 anys, i que és un compromís dels governs de complir cap a l'any 2030 una sèrie d'objectius. Són objectius, aquests 7 objectius, molt ambiciosos, però que, com veurem, són molt, molt importants i en absolut utòpics. A vegades, sobretot avui que parlarem d'agricultura i de productes alimentaris, el consum de productes agraris, la Unió Europea l'ha definit com el consum més polític. O sigui, parlem normalment de consum responsable, però també hi ha un altre terme que agrupa aquest tipus de consum que la Unió Europea el defineix com a consum polític i que tradicionalment s'havia definit com a consumocràcia, que és la fusió entre el consum i la democràcia, en el sentit que nosaltres escollim els nostres governs votant democràticament i amb això impulsem unes polítiques econòmiques determinades d'acord amb els nostres criteris personals. Doncs amb el consum passa igual. Quan una persona, un ciutadà o una ciutadana compra un producte o contracta un servei i en selecciona uns i en descarta uns altres, està votant per una opció política que aporta a uns objectius. I en general, la major part de governs a nivell mundial s'han compromès en el compliment dels objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030. Fixeu-vos bé, el número 1 és el fi de la pobresa, la fam zero, la salut i el benestar, l'educació i la qualitat, la igualtat de gènere, el sanejament de l'aigua, l'estalvi energètic, la reducció de les desigualtats, la preservació i la conservació del medi ambient, del terrestre, de l'aquàtic, de l'aire. Bé, tot això, en realitat, està implícit en l'agricultura, perquè una política agrària justa i equitativa, no només a nivell local, sinó a nivell global en el nostre planeta, ajuda a que els països, també els països en vies de desenvolupament, doncs puguin refer-se. I si els països poden exportar els seus productes i poden sanejar les seves economies i poden tindre salaris dignes, eliminarem la pobresa com a l'objectiu de desenvolupament sostenible número 1. Reduirem la fam. A més, això també està relacionat amb la mala distribució d'aliments en el nostre planeta i del malbaratament alimentari. Per tant, eliminem la pobresa, fem una distribució justa dels aliments per tothom per reduir la fam. Evidentment, quan tenim una economia sanejada, una economia domèstica que permet accedir als serveis de salut i als serveis d'educació, millorem tota la qualitat de vida de la ciutadania. Es disminueixen les desigualtats en gènere. En realitat, el que fem és treballar per una igualtat en tots els àmbits i, per tant, també per conservar el planeta i per trobar una justícia i una pau social com a l'objectiu de desenvolupament sostenible número 16. Per tant, anem a parlar de consum responsable de fruites i verdures i pensem que cada dissabte o el dia que anem en el mercat municipal a comprar aquests productes estem fent un consum polític, una consumocràcia, escollir uns productes per millorar la vida dels habitants d'aquest planeta. Molt bé, tot això com ens ho posen de fàcil o de difícil? Perquè, clar, dit així, es fa feixuc anar a comprar. Doncs bé, aquí, per exemple, tenim 3 distintius. El primer, el del comerç just, és un distintiu que ens diu quins productes porten associats, quan en aquelles fruites i verdures hi apareix aquest distintiu, vol dir que a darrere d'allò hi ha uns valors socials. Després ho comentarem una mica més.
La segona etiqueta, la del mig, és l'etiqueta d'agricultura ecològica i ens diu que aquest distintiu, els productes que portin aquesta etiqueta, doncs respecten uns criteris ambientals. I l'últim distintiu que he posat com a exemple, una denominació d'origen, doncs indica que aquell producte, aquella fruita o aquella verdura té una qualitat des del punt de vista de l'aspecte econòmic, de l'etiquetatge econòmic, doncs amb un nivell de qualitat determinat d'aquell producte que tindrà millor sabor, olor, etc. I aquestes particularitats associades en el lloc on s'ha produït doncs tindran un preu econòmic superior, i aquest aspecte doncs, també la persona consumidora l'ha de poder valorar per poder-lo pagar o no poder-lo pagar, però per poder destriar els diferents preus que hi ha al mercat. Per tant, aquí, només per començar, tenim 3 distintius que, si els coneixem, ens permeten amb un simple cop d'ull, en la parada de la fruita i la verdura, doncs saber per on van les coses, sense haver de fer una recerca més profunda. Molt bé. Us diré ara que totes les fotografies que apareixeran en aquesta presentació són fotografies que he fet jo des de la ciutat de Mataró en les botigues de la ciutat de Mataró. Vull dir que no són productes estranys, sinó que són productes que podem veure en les nostres botigues, en les nostres fruiteries o en les grans àrees dels supermercats, i que els podem trobar de forma habitual. I potser no ens hi havíem fixat, encara que alguns, com aquest, és un distintiu francament molt vistós. Això és una marieta. Aquesta marieta és el distintiu de qualitat ambiental que es diu de producció integrada que hi ha a Catalunya. A la resta de comunitats autònomes d'Espanya hi ha altres distintius que també simbolitzen la producció integrada. Si comprem en l'entorn de Catalunya, aquest serà el distintiu que ens indicarà que s'ha seguit unes pràctiques agrícoles dintre d'aquests paràmetres. Si aquí es trobessin productes d'altres llocs d'Espanya, doncs podrien tindre un distintiu diferent, però que també indica que és producció integrada. Què vol dir això de la producció integrada? I quin impacte té això en el consum responsable? Mireu, es distingeixen bàsicament 3 tipus d'agricultura. L'agricultura convencional, l'agricultura integrada i l'agricultura ecològica. Des de l'agricultura convencional a l'agricultura ecològica representa que en les produccions agrícoles es poden fer servir cada cop menys productes químics o productes fitosanitaris. Què són aquests productes? Per exemple, en l'agricultura convencional el que es vol és tindre una producció agrícola que sigui rentable. El pagès, la pagesa, quan està produint, el que no vol és que vingui una plaga d'insectes i li faci malbé la collita de tomàquets, per exemple. Si hi ha alteracions climàtiques que alteren el medi ambient i tot això pot perjudicar els productes, doncs potser també s'han d'injectar abonaments químics, fertilitzants, o s'ha d'utilitzar temes d'hormones vegetals per fer una producció més homogènia, etc. Molt bé, doncs, quan menys productes d'aquests s'utilitzin per la producció agrícola, menys problemes de salut tindrem nosaltres, les persones consumidores, perquè menys residus hi hauran. I, evidentment, a part de beneficiar la nostra salut humana, el propi medi ambient, els camps de conreu i, per tant, les aigües subterrànies, les aigües freàtiques, el propi entorn natural, la diversitat ecològica de l'entorn del camp de conreu, menys perjudicada en sortirà. Una producció ecològica representa que garantiria que no s'han fet servir, a excepció d'uns casos molt determinats, productes fitosanitaris per combatre les plagues. Allà, en la producció ecològica, s'utilitzen altres recursos més naturals per evitar que les plagues facin malbé la collita. En l'agricultura convencional es poden fer servir més productes químics, com a fertilitzants, com a hormones vegetals i també com a productes per lluitar contra les plagues. I ara la producció integrada s'està entre l'agricultura convencional i l'agricultura ecològica. És una agricultura intermitja. Evidentment, per als productors agrícoles, l'agricultura ecològica és més cara, l'agricultura integral també déu-n'hi-do, cara que és, però és menys cara que l'ecològica, i l'agricultura convencional, en principi, és més barata. Per tant,
com anem a comprar a una botiga, doncs des del punt de vista de la salut personal i de la salut de l'entorn natural, podem començar a valorar aquest tipus de distintiu ambiental. Aquesta marieta la podeu trobar, aquesta altra fotografia, això és un vidre d'una porta d'una fruiteria que hi ha a Mataró, que està posat no en el producte, sinó en la porta de l'establiment. Aquí em permetreu que comenci a dir-vos que hem de vigilar molt en el consum responsable perquè hi ha un altre fenomen en el mercat que li diuen social washing o green washing, que vol dir que com que en certa manera s'ha posat de moda el fet que les persones consumidores cada cop són més responsables i tenim una demanda d'aquest tipus de producte, les empreses agafen a les persones consumidores responsables com un target del mercat, com un segment a acontentar i comencen a fer polítiques de consum responsable, però que en realitat són polítiques d'un màrqueting, en aquest cas, adreçat a les persones que volem fer-ho bé. I en això li diuen el greenwashing o el social washing perquè en realitat és una política de màrqueting. Per què ho dic això? Perquè s'ha de vigilar molt, per exemple, si ens trobéssim això, com en aquest cas, a les portes de l'establiment, per al dret del consum, que ens protegeix a nosaltres, voldria dir que tots els productes que hi ha a dintre són de producció integrada. I això no pot ser, perquè tots els productes que hi ha a dintre de l'establiment segurament no són de producció integrada. Només són de producció integrada les fruites i verdures que porten la marieta. Mireu, aquí aquest altre paquetet de tomàquets, aquí ens introdueix un altre distintiu. Aquí n'hi ha diversos, ara jo volia comentar aquest de l'etiqueta verda que hi ha aquí a sobre de la part del saquet aquest, que és la flor amb les estrelles de la Unió Europea, que és l'agricultura ecològica. Doncs aquesta agricultura encara és més exigent, encara es poden utilitzar menys productes químics. Val a dir, per la tranquil·litat de tothom, que l'agricultura convencional no és perillosa. Encara que utilitzin productes químics, els camps de conreu estan molt controlats per les administracions competents en matèria d'agricultura i els productes que s'utilitzen, en aquest cas, per lluitar contra les plagues o per fertilitzar els camps, doncs, estan registrats. Hi ha una traçabilitat dels productes que utilitzen, n'hi ha uns autoritzats, en unes dosis màximes autoritzades i amb uns temps d'aplicació abans de la collita, de tal manera que són biodegradables i en el moment en què la persona consumidora els compra, doncs aquell producte no té uns límits de residus autoritzats que en cap cas ens han de perjudicar. Ho dic per també pensant en les economies domèstiques. L'agricultura convencional dona productes sans i saludables i, per tant, això no ha de ser cap problema. Molt bé, aquí hi ha l'etiqueta al costat dret del quilòmetre zero, de la que parlarem més endavant, però ara m'interessava assenyalar que aquests tomàquets, per exemple, eren d'agricultura ecològica. Els plàtans aquests que hi ha aquí a l'esquerra de la presentació són uns plàtans també que també tenen la flor d'agricultura ecològica. Doncs exactament estem en aquest cas de la producció ecològica. I en la part dreta de la diapositiva el que veiem és aquesta divisió. L'agricultura convencional hem d'entendre que és una agricultura segura. Necessita una autorització per la producció agrària. Els inspectors i inspectores del Departament d'Agricultura controlen aquestes produccions. Totes les explotacions tenen un llibre d'explotació on hi ha tota la traçabilitat de la producció agrària. Els inspectors i inspectores poden saber perfectament quin és el sistema de producció que s'ha utilitzat i com s'ha fet. I després val a dir que tota la pagesia rep uns ajuts de la política agrària comuna de la Unió Europea i això va variant, però fins ara hi havia unes quantitats determinades per l'explotació que seguia produint perquè no s'abandonés els camps de conreu i tal, perquè es mantingués aquesta producció agrària, però ara s'han anat afegint unes subvencions extres en aquests pagaments de la PAC que tenen a veure també amb les bones pràctiques verdes que li diuen el pagament verd o greening. I després hi ha un pagament de condicionalitat que només es paga sempre i quan es respectin una sèrie de pràctiques ambientals. Per tant, l'agricultura convencional, encara que no sigui ecològica i encara que no sigui integrada, també té una vessant
més verda, més ecològica. Molt bé. Aquí entrem en un altre distintiu, també per reflexionar. Venda de proximitat, circuit curt. Aquests tomàquets els vaig comprar en el meu supermercat i què ens indica? Aquest és un logotip oficial, també, que vol dir, en aquest cas el de circuit curt, que el productor, el pagès, la pagesa, ens fa arribar això a través d'un únic intermediari. En aquest cas, el supermercat que els hi compra. I n'hi ha uns altres que són venda de proximitat, que la venda la fa directament el mateix productor. Són distintius de la pròpia administració pública, regulats per un decret de la Generalitat i que es controla l'ús d'aquest logotip. Però saber que estem comprant un producte que va etiquetat amb aquest distintiu ens garanteix que és un producte de proximitat. I els productes de proximitat, quins valors responsables porten associats? Els que hem dit, menys transport, per tant, menys emissions de CO2, lluita contra el canvi climàtic i preus més justos, segurament, o aquesta és la idea que hauria de ser, per al productor, perquè tant si és venda de proximitat de circuit curt, doncs vol dir que hi ha menys intermediaris i que els marges comercials es poden repercutir en el salari del productor o productora que ha fet aquell producte, amb la qual cosa desapareixen aquestes altres càrregues en el preu d'aquell producte. Per tant, té un valor social per al fet que el pagès o la pagesa té un sou més digne. Per tant, tornem als valors dels ODS, un sou més digne implica millor qualitat de vida, millor salut, millor educació, millors possibilitats que aquells productors agrícoles visquin dignament d'acord amb el valor del seu treball i també l'ambiental. Molt bé, no sé si us hi havíeu fixat abans o no, amb aquest tipus de webinar no podem fer aquestes consultes interactives, però ho llenço a la xarxa i quan veieu el vídeo ho valoreu. Però totes això són fotografies que he fet jo mateix, la qualitat no és molt bona, però, per exemple, la de l'esquerra és un restaurant de Mataró que tenia un distintiu on posava que l'amanida és una amanida de proximitat. Per tant, totes les persones que van al restaurant a menjar el menú, per exemple, les amanides són amanides de proximitat. Aquí, a diferència de la fotografia que dèiem que estaven a l'aparador de l'altre establiment, doncs aquí ja especifica no que tots els productes són de proximitat, sinó que les amanides són de proximitat. I l'altre és una cartellera d'un restaurant al seu exterior també dient quins són els productes que comercialitza de proximitat. I molts restaurants, com aquest altre, també ho fan així. El problema, us he volgut posar aquestes fotografies, és perquè moltes vegades a les portes de l'establiment trobem molta informació que no sabem valorar. Quan entrem en un establiment, tots aquests distintius volen dir alguna cosa. I si no coneixem què volen dir, aquesta informació no ens arriba. Per tant, bé, per això fem aquestes accions, per donar a conèixer aquests distintius, perquè són un bon instrument. Això també són unes fotografies, aquestes no són de Mataró, les vaig fer en un altre municipi, a Cambrils, a la cooperativa agrícola, i es veu que està separat quins són els productes de proximitat i quins no, però també estan rotulats correctament perquè el consumidor o la consumidora ho pugui veure. Fixeu-vos aquí aquests altres, ara tornem a aquest de quilòmetre zero de la nostra terra, que a més és agricultura ecològica. Bé, hi ha distintius, hi ha molts distintius. Aquí és un altre problema que se li presenta a les persones consumidores. Hi ha distintius oficials que tenen la seva regulació i en canvi n'hi ha uns altres que són distintius que són particulars, que són d'empreses que s'agrupen i adquireixen una certificació. Són fiables? Doncs segurament sí, també, no són oficials, però una entitat acreditada certifica que aquells productes són de quilòmetre zero d'acord amb una sèrie de reglaments que s'han autoimposat als productors de fruites i verdures. És un valor diferent, no és oficial, però la credibilitat del sistema consisteix en que hi ha una entitat acreditadora que diu que allò és un producte de quilòmetre zero. Molt bé, a partir d'aquí ens trobem, per exemple, aquesta fotografia, veiem que és poma Pink Lady i que ens prové de Xile. Aquí comencem a parlar del preu de les fruites i verdures i de la procedència. Tenim pomes
de les quals a Girona, per exemple, en som productors i, en canvi, aquí trobem poma que ve de Xile en un supermercat de Mataró, o aquesta taronja que ve de Sud-àfrica. I a partir d'aquí ens plantegem, per què passa això? Per què passa tinguent taronges a València o pomes a Girona i a Lleida i hem d'anar a comprar pomes a Xile i taronges a Sud-àfrica? En principi, clar, les persones consumidores ens hem acostumat a tindre qualsevol tipus de fruita tot l'any. I això és una mica la demanda que fem. Si hi ha demanda, els proveïdors el que fan és buscar aquests productes allà on estan en el món. I, per tant, si nosaltres aquí no és la temporada de les taronges, les poden portar de Sud-àfrica, on sí que sigui temporada, i exactament el mateix amb les pomes de Xile. Però no només és el tema de les temporades el que provoca que aquests productes estiguin en el mercat i que nosaltres els demanem, encara que no sigui la temporada, els volem menjar, sinó que també volem preus econòmics, i és totalment lícit, volem comprar a preus econòmics. I en el tema dels preus és molt complicat. El mercat de preus de les fruites i verdures és molt complicat, perquè el normal, des d'un punt de vista de la producció agrària, seria que, per sentit comú, allò que es produeix al costat de casa tingui un preu molt inferior a allò que es produeix a mils de quilòmetres, perquè, com a mínim, hi haurem de sumar el cost del transport, la logística i totes les persones que intervenen en aquesta cadena de distribució. I, per tant, no tindria molt de sentit. Però no és així. Aquí, l'Organització Mundial del Comerç, que no és de les Nacions Unides, és un organisme format per als governs, es va formar per unes polítiques comercials que ha de garantir que els diferents països del món puguin comercialitzar entre ells. I aquí, a l'Organització Mundial del Comerç, s'aproven quins tipus de convenis hi han d'haver d'acord amb el que s'hagi aprovat a cada Parlament de cada un dels països membres que integren l'Organització Mundial del Comerç. I la comercialització, els contractes de comerç internacional tenen un component polític molt alt. Per exemple, es pot perjudicar els productes que venen d'altres països posant aranzels molt elevats. El preu de la producció d'un país fet en un altre lloc del món pot ser molt econòmic, però si la política agrària del país on ha d'entrar aquest producte ho està passant malament i té prou influència per incidir en aquest tipus de conveni, doncs farà que aquests països no puguin entrar als seus productes perquè hauran de pagar d'entrada uns preus més elevats per aquests arancels i, d'altra banda, hi poden posar restriccions sanitàries, perquè a la Unió Europea hi ha una política sanitària comuna dels productes agrícoles que mira precisament allò que dèiem abans de la traçabilitat dels productes químics que s'han utilitzat de cara a la seguretat de les persones consumidores i, en canvi, altres països del món tenen uns criteris diferents. Però quan entren a la Unió Europea, en principi, haurien de complir els mateixos perquè es comercialitzen dintre del territori de la Unió Europea. Doncs això podria ser també un escull perquè poguessin vendre's aquests productes. Però també pot passar al contrari. O sigui, l'Organització Mundial del Comerç pot estar en la seva mà ajudar a països en vies de desenvolupament i pot eliminar aquests arancels, de tal manera que permeti entrar aquests productes d'altres llocs del món i aquests preus siguin molt més baixos que els productes nacionals. Amb la qual cosa, a vegades, els productes nacionals, un cop s'ha recollit les collites, no és rentable vendre'ls aquí i a vegades han de marxar a altres llocs del món on els preus dels productes sí que són competitius. Amb la qual cosa ens trobem amb les incoherències que productes molt llunyans, taronges molt llunyanes, venen a Mataró i taronges de València se'n van a altres llocs del món. Vull dir que el preu dels productes no depèn només del cost real de la producció, sinó que depèn moltes vegades de les polítiques comercials. A vegades ajuden els països en desenvolupament, a vegades els perjudiquen. Molt bé, en general el que sí que està clar és que està de moda comprar de proximitat. I llavors hi ha totes les institucions públiques que han apostat per al consum de proximitat, per reforçar les economies locals i per defensar el medi ambient. Un dels objectius de desenvolupament sostenible, precisament, és
treballar per al desenvolupament local, també, Però bé, també si hem de reduir la fam en el món, la pobresa i aconseguir una salut i una educació en el reste del planeta, doncs hauríem també de pensar i reflexionar si no comprar productes d'aquests altres llocs del món. En aquests moments el que ens trobem és productes de comerç just, però no gaires. Aquest distintiu de la dreta és el distintiu oficial de comerç just, no és un distintiu institucional d'algun organisme oficial, però és un d'aquests que dèiem d'una organització internacional reconeguda que té uns sistemes d'acreditació que diuen que el producte que porta aquest distintiu doncs compleix tota una sèrie de responsabilitats en relació als drets humans i als drets laborals de les persones que han produït aquests productes i el que volen és fer que el seu treball es valori amb el preu de mercat just. Aquí tenim una disjuntiva i una incoherència. A vegades apostem per al comerç local i deixem de consumir productes de comerç just i estem perjudicant precisament les economies dels països en desenvolupament. És un element de reflexió que no podem solucionar ara, però que llancem aquestes idees perquè cada un les pugui analitzar i pugui optar en el moment de la seva compra, no? Comentava que el distintiu de comerç just, malauradament, és amb cafès, amb xocolates, amb tés, però difícilment trobarem productes de comerç just amb pomes, amb taronges, amb plàtans, i això és perquè realment aquest tipus de producció agrària en aquest tipus de països no és una producció de comerç just. Per tant, també ens hem de plantejar, comprem taronges d'un país determinat de l'estranger per ajudar al desenvolupament de les economies d'aquests països en desenvolupament, però encara que comprem aquests productes, estem ajudant realment en aquest desenvolupament o són les grans empreses del sector agroalimentari mundial que han arrasat amb els camps de boscos on les comunitats indígenes del lloc ja es nodrien d'aliments del bosc i de les seves petites plantacions i s'han quedat sense els mètodes de producció i s'ha fet una agricultura intensiva que els ha deixat amb ells sense recursos, amb una productivitat molt elevada i amb un benefici econòmic molt elevat, que no repercuteix tampoc en les societats dels països on es produeix això. Vull dir que això també s'ha de tenir en compte. Això és el que dèiem, aquests són els productes que típicament estan etiquetats amb el distintiu de comerç just, però difícilment trobarem fruites i verdures amb el distintiu de comerç just. Molt bé, aquí us he posat alguns retalls de campanyes que a vegades els productors nacionals, quan entren productes de l'estranger, fan les seves campanyes per intentar que no es consumeixi producte de fora i que es consumeixi el producte de fora. En aquest cas, per exemple, expliquen què hi ha darrere d'un tomàquet per un tipus de producte concret, d'un origen concret, i que ells valoren que hi ha una sèrie de drets laborals que no respecten, etc. Molt bé, arribem a un altre aspecte important d'informació al consumidor quan comprem fruites i verdures, i era l'aspecte econòmic. Hem parlat de l'ambiental, de la salut, del social, però evidentment ens interessa l'aspecte econòmic. I és molt difícil comprar una fruita i verdura que no porta nom, però el cert és que les fruites i verdures tenen totes un nom, perquè tenen unes mides que estan relacionades amb la seva qualitat organolèptica. Quan dic organolèptica vull dir que la forma, la mida, el color de les fruites i verdures a vegades ve determinat per un creixement correcte, un estat de maduració del producte correcte, i això determina que a una fruita o una verdura se li pugui posar una categoria comercial determinada, una varietat determinada, un calibre, una mida determinada, i a partir d'aquí no valgui el mateix un tomàquet d'una varietat que un tomàquet d'una altra varietat. Com que molts tomàquets ens semblen iguals, a les botigues estan obligades a posar-nos el nom de la varietat del tomàquet i dintre de la varietat la seva categoria comercial, si és extra, si és primera, si és segona, si és tercera i quin és el calibre, el tamany d'aquell tomàquet. Per què? Perquè això està determinat per la seva evolució, el seu creixement, i tot això repercuteix en el sabor d'aquell, amb el gust, amb els caràcters organolèptics d'aquella fruita o d'aquella verdura. Per tant, la normativa el que estableix és una normalització, que vol dir que els productes de fruites i verdures han de tindre un nom, han d'estar classificats, perquè sense aquesta classificació no podem comparar una cosa amb l'altra.
Aquí, tot això ja us dic, són fotografies que he fet jo en les diferents botigues, algunes són més vistoses, algunes estan una mica desenfocades, però bàsicament és perquè veieu la diferència entre preus. Vull dir, aquest tomàquet val 1,39, l'altre val 1,69 o 1,65, aquí no hi ha massa diferència, però segons el tipus de varietat de tomàquets, aquest, el de l'esquerra val 0,99, 1,39 també, has de veure què compres. Habitualment ja sabem quin tipus de tomàquets són i quin tipus de preu tenen, però a vegades ens podrien barrejar producte i ens podrien vendre un producte de baixa qualitat en la pila dels productes d'alta qualitat i és un pes que faria el quilo, per dir-ho així, que estem pagant a un preu superior al que li tocaria. Això se'n diu normalització de les fruites i verdures i és el que hauríem de trobar a tots els murals de les fruites, de les fruiteries i de les grans superfícies. És informació important. Varietat, categoria, calibre, que és la mida, i el lloc de procedència també per saber comprar amb criteris ambientals i socials, allò que dèiem abans. Tota aquesta informació, les fruiteries la tenen en les caixes que el majorista els hi subministra el producte. Aquí teniu diferents fotografies que he fet jo de caixes de diferents productes. Aquí hi ha cebes, hi ha llimones, sempre arriben tots etiquetats. I en els productes que es venen embolcallats, vull que l'any 2023 començaran a desaparèixer la possibilitat de vendre fruites i verdures amb embolcalls de plàstic, també per un tema de sostenibilitat, doncs actualment les fruites i verdures que es venen embolcallades o aquelles que nosaltres passem a granel en la bàscula aquella que tenen amb els codis digitals i que ens diu el pes del producte que hem comprat, ens indiquen, com aquí veieu en les fotografies, sempre aquesta informació, igual que hauria d'estar en els murals. Categoria, varietat, calibre i procedència. Només així podem saber si aquell producte que ens ha agradat una vegada el volem repetir. Volem aquella mandarina que va amb aquella clementina i vull que sigui aquella perquè l'altra és més àcida i no m'agrada i a més vull que sigui de València i que no sigui de... Aquest és el referent, allò que deia al principi del webinar, de dir, ostres, és molt complicat fer un consum responsable. Bueno, és complicat la primera vegada i tots i totes de forma inconscient ja ho fem un consum responsable i d'allò que ens agrada perquè ho hem anat provant amb la prova-error i aquest és el que volem i aquest és el que comprem. Però s'ha de vigilar perquè aquesta informació s'ha de poder comparar. Aquesta informació també ens l'han de donar els catàlegs. Això ho vaig fer ara aquest mes d'agost, vaig fer una selecció de diferents catàlegs de diferents supermercats de la mateixa setmana, per dir-ho així, per poder comparar diferents preus. Llavors, hi ha disparitat de preus entre diferents catàlegs, però és perquè són categories comercials diferents. I a la que ens posen en la bústia tots aquests catàlegs, doncs va bé poder conèixer les diferents categories comercials. No és el mateix una categoria de primera que una segona, que una extra, etc. I això és informació que en els catàlegs comercials també ens l'han de donar i també l'han de saber destriar. No totes les fruites i verdures tenen norma de normalització, però les més comunes sí. Pomes, cítrics, tots els cítrics, els kiwis, els enciams, les escaroles, els préssecs, les nectarines, les peres, les maduixes, els pebrots dolços i el raïm de taula. I, evidentment, aquestes fruites i verdures han de ser correctes, totes han de ser correctes. Quantes vegades no ens hem trobat en la bossa de la fruita i la verdura, quan arribem a casa, que ens trobem una peça que ja està podrida, que està plena de fongs o que està tocada. Doncs la normativa és ben clara. Totes les fruites i verdures que es venen a les fruiteries han de ser perfectament sanes, sense cap tipus de podriruda, netes, sense insectes, han de ser perfectes, perquè estem comprant un producte d'una qualitat com si compréssim un televisor. O sigui, el televisor esperem que sigui conforme, les pomes, les peres, els préssecs, els enciams que comprem han de ser perfectes, d'acord amb aquest criteri. Si estiguessin malament, tindríem fins i tot dret a tornar a la botiga i a que ens els canviessin, perquè no ens poden vendre productes en mal estat. Bueno, aquí tenim un altre tipus de distintiu. Aquesta la vaig fer fa molt poc, fa 2 dies. Són magranes i té aquest distintiu que és una indicació geogràfica protegida. Hi ha uns quants productes que per al fet de la zona on s'han conreuat, doncs el clima d'aquella zona, el tipus de mineralització del seu substrat, del terra,
el vent, el règim de pluges, etc., fa que la mateixa fruita que es produeix allà sigui diferent a la que es produeix en un altre punt d'Espanya, per exemple. I el sabor és diferent i aquest sabor es valora i llavors se li dona una indicació geogràfica protegida perquè allò que s'aprecia en aquella fruita no s'aprecia en una altra. I aquest distintiu també l'hem de conèixer perquè té un valor diferent. No tot té distintius de denominació d'origen. Però, per exemple, aquí hi ha unes quantes fruites en denominació d'origen protegida o indicació geogràfica protegida, com l'ametlla de Mallorca, l'avellana de Reus, la castanya de Galícia, la cirera del Jerte, les clementines a les Terres de l'Ebre, el caqui de la Ribera del Xúquer, la poma reineta del Bierzo, el préssec de Calanda, etc. Doncs totes aquestes tenen una norma específica amb un consell regulador que garanteix que aquella producció es pot etiquetar amb un distintiu de qualitat, d'indicació geogràfica protegida o de denominació d'origen protegida. I, per tant, el consumidor pagarà més i sabrà que aquell producte té una qualitat determinada. Aquí hi ha més exemples, la denominació d'origen protegida de la pera de Lleida, però hi ha les carxofes de Tudela, els calçots de Valls, etc. La xufla de València, etc. El que dèiem, aquesta fotografia la vaig fer jo mateix també per significar que les fruites i verdures no es poden reparar, com es repara el televisor que he dit abans, però sí que s'ha de saber exigir que tots els productes ens els han de vendre amb qualitat com si fos un iogurt que no es pot vendre més enllà de la data de caducitat o de consum preferent, exactament el mateix amb el tomàquet. Amb qualsevol fruita i verdura s'han de vendre en el seu punt de maduració i no poden estar podrits ni se'ns poden podrir immediatament després d'haver-los comprat. Perquè aquí hi ha un fenomen. Hem parlat de la globalització, hem parlat que les fruites ens venen de molt lluny o que volem menjar sempre les fruites encara que sigui fora de temporada. Algunes vegades es compren a fora i altres vegades s'emmagatzemen en grans càmeres frigorífiques i es van subministrant a mesura que el consumidor va demandant en les botigues, en els punts de venda, aquell producte. Això què vol dir? Que moltes vegades es recull la fruita abans de la maduració, de la data de maduració comercial i la fruita, en alguns casos, segueix madurant en càmera. Altres fruites i verdures, un cop són arrencades als arbres, ja no maduren, però les que van madurant, doncs, es controla la maduració. I la maduració no es controla només amb el fred, es controla a través, sobretot, del control d'un gas que és el responsable de la maduració de les fruites i verdures, que és el gas etilè. Hi ha càmeres que tenen uns dispositius per reduir el gas etilè amb una combinació de diòxid de carboni i d'oxigen per anar regulant unes concentracions que facin que el procés de maduració es freni fins que interessi tornar-lo a posar a madurar. Però a vegades ens trobem que una fruita té un aspecte adequat a la fruiteria i al cap d'un dia a casa se'ns fa molt bé perquè ha fet aquesta explosió ràpida cap al final de la vida, la senescència que es diu d'aquest producte agrícola de fruita. Per tant, s'ha de vigilar que no ens venguin coses que s'alteren més ràpidament. S'ha posat de moda ara, per les neveres, a nivell domèstic, unes tires absorbents de gas etilè. Això es fa servir des de fa molt de temps en les càmeres frigorífiques de les empreses majoristes de productes de fruites i verdures i ara s'està introduint en el tema domèstic. Això es pot comprar i hi ha molta gent que diu que també va bé. S'ha de vigilar a la nevera de casa de no barrejar diferents tipus de fruites, les que són productores de gas etilè. Per exemple, les pomes, les peres, l'albercoc, la nectarina, les prunes, el kiwi, l'alvocat, el plàtan emeten etilè i aquest etilè afecta a les altres fruites que no l'emeten, com les cireres, les maduixes, els cítrics, el raïm, la pinya o la magrana, de tal manera que aquells que sí que maduren, els climatèrics, fan alterar més de pressa les no climatèriques, aquestes altres que no maduren després de la seva recol·lecció. I, per tant, moltes vegades també s'ha de tindre en compte en les neveres de casa de separar els diferents tipus de fruita i verdura perquè unes no facin madurar o alterar més de pressa a les altres.
I posar tires d'aquestes, ara hi ha moltes persones consumidores que ho van comprant i sembla ser que sí que fa que les fruites i verdures durin més temps en les nostres neveres. Molt bé, després, una altra de les coses que ara recentment s'ha aprovat, la llei per la lluita contra el malbaratament alimentari, i una de les coses que ha començat a introduir és, ara que estem parlant de que ens han de vendre els productes perfectament i en el seu punt, la llei de malbaratament diu, vale, sí, però és que llavors, si tenim un producte que està a punt de caducar i no el podem vendre, doncs el que estem fent és haver de llançar un munt de fruites i verdures que encara es podrien menjar. El que passa és que ja no tenen el nivell de qualitat que la norma diu i no podem cobrar exactament el mateix. Doncs bé, aquesta nova reforma de la llei, amb la llei de la lluita contra el malbaratament alimentari, el que s'ha fet és establir la possibilitat, aquesta és la llei 3/2020 de 11 de març, que permet promocionar la venda de productes, en aquest cas de fruites i verdures, just en el límit de la seva data de comercialització. Per exemple, aquí tenim un sac de patates de Galícia amb aquest distintiu, amb un 30% de descompte, perquè informa clarament a la persona consumidora que aquest producte està a punt de ja no ser apte per al consum, des d'un punt de vista organolèptic, i, per tant, la persona consumidora el pot aprofitar perfectament, contribueix a reduir els residus, també a la producció de CO2, per tant, a lluitar contra el canvi climàtic, millora la seva economia domèstica perquè pot aprofitar un producte que si no s'hauria llançat, però és evident que aquest producte s'ha de vendre des d'un punt de vista del malbaratament alimentari, de saber que ens estan venent un producte que ja no compleix exactament aquestes condicions. La informació aquí és essencial. Tots aquests productes estan en la mateixa línia. Aquesta ceba blanca té un 30% de descompte perquè està a punt de caducar. Aquestes fotografies les vaig fer abans d'ahir i aquí posava que la data de caducitat en la diapositiva és ara, em sembla que era avui o així, vull dir que li quedaven 2 dies de vida en aquest producte i tenia un 30% de descompte, la persona consumidora que aquí ho posa, data de caducitat 26 d'octubre, ara no ho veia, per tant, no sé si les vaig fer dilluns, el dia 25, i estaven a punt. La persona que els podia comprar i les podia consumir immediatament, doncs evitava el malbaratament i, a més, comprava de forma més barata. Però la informació, en aquest cas, és essencial. Molt bé, doncs m'acaba de sonar el temporitzador, no volia fer això més llarg i com a cloenda del que hem dit avui, el consum responsable de fruites i verdures podem fer-lo des de tots els punts de vista. El punt de vista ambiental, el punt de vista de la nostra salut, el punt de vista de la nostra economia i el punt de vista, sobretot, del compliment dels objectius de desenvolupament sostenible per beneficiar les nostres economies locals, per beneficiar les economies dels països en vies de desenvolupament, per defensar tot allò que nosaltres pensem que val la pena per lluitar contra el canvi climàtic, millorar l'educació de la ciutadania, eliminar la pobresa, etc. Si no hi ha un esforç del consumidor, doncs no hi haurà demanda, les empreses no respondran a aquesta demanda i no podrem canviar la societat i, per tant, no podrem fer el compliment dels objectius de l'Agenda 2030. Bàsicament, aquí hi ha un resum del que hem anat explicant, el comerç just, el comerç de proximitat, la producció integrada, la producció agrícola, les categories comercials com a nom i com a valor, igualment que les denominacions d'origen, per posar nom en els productes associats a un preu i poder controlar la nostra economia domèstica. Mica en mica podem anar-nos fixant en tots aquests distintius, a les parades on comprem, exigir que ens diguin quina varietat és, mirar, exigir sobretot que ens donin productes amb bona qualitat. Si volem comprar productes al final de la seva vida, saber que ens han d'aplicar un preu més econòmic, saber que a casa podem evitar el malbaratament alimentari conservant-lo millor, podem utilitzar aquests suports per captar el gas etilè i allargar la vida dels productes, separar les fruites que maduren de les que no maduren i evitar el malbaratament, en definitiva. Molt bé, espero que això us serveixi com a guia. Després el treball és de tots i totes
i mica en mica podem intentar que la nostra societat sigui una societat més justa, més responsable i, evidentment, saludable, perquè aquesta xerrada s'emmarca dintre de les jornades de salut i alimentació que fa el Servei de Salut Pública i l'objectiu, bàsicament, era conjugar l'avantatge en la salut que implica el consum de fruites i verdures alhora que fem un consum responsable. Moltes gràcies. Gràcies, Xavier. Realment ha estat una intervenció molt completa i fins i tot has fet les conclusions que tenia aquí a punt per comentar del que has anat explicant, que realment penso que ens farà reflexionar i molt, perquè tot i que som una petita peça dins d'aquest macroescenari que has pintat, la responsabilitat que tenim, com deies ara, també és molt gran com a consumidors. I el que sí que volia comentar-te, has parlat del tema dels distintius, no sé, jo tampoc no és que em mogui per molts llocs a l'hora de comprar, però no sempre hi són els distintius, perquè, per exemple, has esmentat la campanya Acollits a casa com a producte de proximitat, però ens trobem en una situació que hi ha pagesos que a vegades no volen posar el cartell d'Acollit a casa perquè no tot el que tenen a la parada és collit a casa, que això ho havíem comentat també en una sessió anterior, que la producció que tenen no dona per abastir a moltes persones o per oferir el que tu també deies, la demanda que volem menjar de tot en qualsevol moment de l'any. Pot ser que trobem distintius que no hi siguin. Exactament, o sigui, tenim un problema. Les lleis són molt clares amb tota la informació que s'ha de facilitar a les persones consumidores, però això no vol dir que es compleixi. La major part de grans superfícies ho tenen sistematitzat i ho fan. Alguns venedors, a mica en mica ho han anat posant, també perquè no perquè ho digui la llei, que ja ho deia des de l'any 82, sinó perquè el consumidor ho pregunta, perquè la persona consumidora ho vol saber. I mica en mica els botiguers veuen que en aquesta demanda ho han de posar-ho, perquè si no poden perdre sector de mercat. Però hi ha moltes botigues que no ho posen. A vegades per no tindre problemes, perquè el mateix que amb productes de collits a casa, que no tot és collit a casa i llavors crea aquesta confusió i tampoc volen enganyar, doncs en producte ecològic no tot és producte ecològic ni en producció integrada. És allò que dèiem d'aquell establiment de la foto que ho tenia posat a les portes de l'establiment. En canvi, la cooperativa de Cambrils, per exemple, detallava cada mural quins productes sí eren de comerç local i quins no ho eren. Però la normalització, per exemple, és una cosa molt poc utilitzada. Vull dir, a vegades ara trobem el preu i trobem la procedència, perquè la gent demana és València o no és València. Però encara falta que moltes botigues compleixin. I després hi ha aquesta confusió de distintius, quins són oficials, quins no són oficials, i al final el consumidor, quan s'aprèn els distintius, a vegades s'ha d'enfrontar el dubte de i aquest distintiu serà real? Serà oficial? Hi haurà algú a darrere? Vull dir que realment s'ha optat per al sistema de logotips, que és molt visual, però el consumidor, la persona consumidora, es troba també amb el repte d'averiguar quina realitat hi ha darrere d'allò. I també volia comentar que has parlat del tema de ser exigents, també has dit que penso que és important per poder ser exigent. Hem d'estar informats, hi ha d'haver una educació, com tu comentaves, també hem de saber interpretar i això vol dir també molta pedagogia. I som exigents com a persones consumidores o som més de queixar-nos després? Tu que estàs a l'oficina, vosaltres a l'oficina d'informació i atenció al consumidor, us arriben més queixes després? Sí, és una pregunta molt interessant. Per això fem aquest tipus d'activitats també i ens ha anat molt bé poder col·laborar amb el Servei de Salut Pública perquè en aquest cas en l'àmbit de les fruites i les verdures. Però a les persones consumidores ens costa tota aquesta feinada. De fet, el que hem explicat avui no ha fet més que generar una feinada de cara a les properes compres. Si tu ara vols fer una cosa, doncs quantes coses m'han dit. No solem fer aquesta prevenció. S'ha de buscar la informació,
s'ha de processar la informació i després s'ha d'exigir aquesta informació. A l'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor tenim unes 5.000 reclamacions a l'any, unes 5.000, i la major part de reclamacions es haguessin pogut solucionar amb una informació prèvia de les persones consumidores que hauria pogut prendre una sèrie de prevencions que haguessin evitat que li passés el conflicte de consum. I això no sol passar. No sol passar perquè ens costa. Hem d'invertir un temps en ser consumidors que en diuen consumidors diligents i, mica en mica, l'aprenentatge de la vida ens fa més diligents a base de trobar-nos amb pegues, no? Amb cops. Però la formació en consum és una cosa que moltes administracions públiques, igual que passa a l'educació en salut, que hem d'anar insistint, la ciutadania ho agraeix, però no és una cosa que vagis a buscar fins que no tens el problema, no? Molt bé, també m'ha agradat quan has parlat dels diferents tipus de producció, amb els seus valors, cadascuna d'elles, doncs sobretot aquest toc que has donat també de seguretat alimentària, de que tots els tipus d'agricultura que en aquest moment s'estan portant a terme són segurs, mai havien menjat de manera tan segura com ara, i penso que això també, pel que fa a l'àmbit de la salut, és molt important, que també com a persones consumidores confiem en els productors, en aquest cas, i en el sector agroalimentari. Estem parlant de fruites i verdures, però amb la resta també d'indústria i de sector alimentari. Sí. Evidentment, l'agricultura convencional és segura. Les administracions públiques en el tema de la seguretat alimentària i en especial en la producció agroalimentària hi esmercen molts recursos. És un sector molt controlat. Però és que la pròpia producció agrícola convencional també ha tendit a una optimització. Hi ha un concepte que està molt clar en la producció integral, però que també es comença a aplicar a l'agricultura convencional, que és què haig de fer jo perquè el que estic fent sigui el màxim d'òptim possible. Per exemple, si jo tiro el producte fitosanitari per matar una plaga de forma generalitzada en qualsevol moment del dia, pot ser que les condicions meteorològiques d'aquell dia no siguin les adequades, que plogui o que faci vent i s'endugui el producte fitosanitari cap a conreus o cap a boscos de l'entorn i, per tant, contamini el medi ambient, però des d'un punt de vista de l'agricultura convencional el que està passant és que estic gastant molts diners, potser un tractament fitosanitari pot costar 3.000 euros i si les condicions meteorològiques no són adequades, contaminem el medi ambient amb aquells 3.000 euros però no matem les plagues del camp de conreu. O, a vegades, desbrossar els camps de conreu es feia també amb herbicides i ara s'ha de fer d'una manera manual, amb la qual cosa no apliques producte químic, elimines les males herbes, allò no consumeix nutrients del terreny, però t'has estalviat també l'aplicació d'un producte fitosanitari. O millor, hi ha zones on la terra del camp de conreu ja és més rica en substàncies minerals i no és necessari abonar, i en canvi hi ha zones de la mateixa parcel·la agrícola que hi ha deficiència d'aquests minerals. Doncs per què no tiro els abonaments allà on jo he detectat amb uns anàlisis previs de la producció agrària que tinc deficiència de minerals i deixo de tirar allà on no en necessita perquè el substracte ja en té. Llavors això se'n diu un anàlisi integral de la producció agrària convencional, no de la producció integral de la Marieta, sinó que és per un punt de vista simplement econòmic, jo m'estalvio producte químic, m'estalvio els diners que porten associats i també ajudo a que el producte tingui menys càrrega química i que el medi ambient rebi menys. Per tant, l'agricultura convencional evidentment és segura, però és que a més és la pròpia producció econòmica que també la va fent cada cop més segura amb les aplicacions de cada cop més tècniques, més modernes. Sí, d'això ens en parlaven en les anteriors sessions, tant la Montse Mates quan parlava de la tasca que fan les associacions de defensa vegetal, com aquest dia parlant del canvi climàtic i de les diferents estratègies per subsistir, diguem-ne, l'agricultura de manera més sostenible davant d'aquests canvis que ens venen en el futur proper. No sé si vols afegir alguna cosa més, Xavier, sé que avui portes un dia molt ple i... No, simplement recordar un altre cop que l'Oficina Municipal d'Informació al Consumidor fa aquestes tasques
i que pot facilitar informació a qui li interessi d'altres àmbits. A vegades hem fet sessions per a altres tipus de productes alimentaris, com per exemple els productes de la pesca, amb tota una sèrie de distintius de pesca sostenible, específicament per les captures de tonyines que no malmetin la vida dels dofins. O sigui, hi ha distintius de consum responsable per tots els àmbits i, mica en mica, aquest diccionari de símbols de consum responsable és una cosa que s'ha d'anar familiaritzant les persones consumidores, perquè, a veure, compres una llauna de tonyina que saps que el mètode productiu no ha perjudicat els dofins, doncs pots optar per comprar aquest producte davant d'un altre que fa pesques indiscriminades o el mateix en productes ecològics, amb explotacions forestals controlades o amb productes de fusta reciclada. Cada distintiu de consum responsable és en tots els àmbits de la nostra vida. Avui hem parlat específicament del de fruites i verdures, però és important que les persones consumidores vagin coneixent aquest diccionari de símbols. Tinguent en compte això que deies tu, Teresa, que és molt complicat saber quin és el vàlid, quin no és el vàlid i quin abast té en una botiga que tinguin aquell distintiu, si són tots, si no són tots, i l'ús que en fa el comerciant, que a vegades en bona fe, doncs diu, jo no puc posar-lo perquè no tots són així i llavors la gent es pensarà, bueno, això és bona fe, però llavors hi ha una part de productes que potser se'ns escapa, són de proximitat i no ho sabem. De totes formes, també, abans que hi haguessin tants símbols, també hi havia el sentit comú del consum responsable i llavors saps a qui li compres, saps d'on te ve i també estàs fent un consum responsable i de proximitat sense cap tipus de distinció. Sí, la confiança, no? També és el que he comentat d'altres vegades. La confiança en la persona que t'està oferint aquell producte, no? En aquest cas. El que sí que és cert és que hem d'anar a comprar amb els ulls ben oberts i parar-nos, no? A llegir etiquetes, a observar els distintius i si els podem identificar i interpretar molt millor. Només recordar que en Xavier ha elaborat un informe complementari en aquesta presentació que trobareu properament penjat a l'apartat de l'any internacional de fruites i verdures, en aquest web que es diu Fem Salut en fruites i verdures, i on hem anat penjant els diferents materials que s'han generat durant des del mes de maig que varen començar aquestes intervencions i juntament amb els tallers de cuina que també s'han gravat i s'han pujat, s'han editat en el canal YouTube de l'Ajuntament i el receptari també de memòria culinària en fruites i verdures que van elaborar les persones grans dels casals municipals de l'Ajuntament. Tot aquest material el trobareu allà i ara ja ens retrobem el proper dijous 25 de novembre, tornem a recuperar la sessió mensual i que ja serà l'última d'aquestes sessions virtuals programades i parlarem de la segona vida o una altra vida que es pot donar en els residus de fruites i verdures com són els envasos compostables. Gràcies per la vostra atenció, moltes gràcies Xavier una altra vegada per ser aquí i ens veiem aviat.